En el clic amb el que obres i tanques els ulls, en el que prems un botó o en el que gires la pàgina, pots tenir milers d'idees. Per al dia 17 de maig, només en necessitem una. Perquè el dia 17 de maig acaba el termini per presentar els abstracts per al proper PlaClic. En aquesta primera fase no calen projectes massa elaborats. Ens serveix simplement un concepte, una bona proposta. És ben fàcil. Només ens cal un títol, un resum i una breu justificació de viabilitat i impacte esperat. A partir d'aquí, des del clic, ajudarem a reorientar les idees seleccionades per construir el teu projecte. Les línies estratègiques que es proposen al PlaClic 2017-2018 són: entorns i metodologies innovadores d'aprenentatge, redefinició de la presencialitat, fusió de docència i recerca, avaluació del procés d'ensenyament-aprenentatge, transferència a l'entorn, igualtat de gènere, ocupabilitat i emprenedoria, reorganització docent i logística educativa, anàlisi, prospectiva i investigació sobre la innovació docent. Tens una idea que tot just desperta? Anima't a enviar-nos-la a través d'aquest formulari amb només un clic. Des del PlaClic, l'estem esperant.